benvingut. Abans de tot, moltes gràcies per participar en aquest cicle de conferències. Fa boig que estigueu ocupant les primeres files. Gràcies, nois. Està bé. Les primeres files han de ser vostres, sempre. Feu l'auditori quan toqui, sisplau, també. En el... Suposo que tots sabeu què és el Tecnocampus, els que sou aquí, i per què. El Tecnocampus es dedica, entre altres coses, a donar estudis universitaris, a tenir un centre tecnològic, a ser un viver d'empreses i a intentar fer créixer el PIB del territori. La missió del Tecnocampus és aquesta. I una de les eines, avui la principal, sens dubte, i per molts anys, és crear, és donar talent excel·lent, crear coneixement excel·lent i crear persones que siguin molt vàlides per tirar endavant la societat del futur i, per tant, incrementar aquest PIB. Som una fundació privada i, per tant, tenim la gran virtut de poder fer més coses que una escola universitària i prou. I això és el que ens hem de basar. Tenim 2.000 estudiants, no arribarem mai a tenir 10.000 o 15.000 o 20.000, per tant, tampoc tindrem prou professors com per arribar a fer, segurament, la quantitat i la qualitat de recerca que en els teus grups feu. Amb el germà Bel, suposo que ho sabeu, després de l'Eloi ho preguntarà una miqueta, en Xavier és una mica com l'alter ego d'en germà, no? Aneu tots dos amb la defensa i la bandera d'una política eficient de transports més enllà dels fets nacionals, no? Això em sembla que a Europa és bastant complicat, perquè els interessos es té molt clar que després, de fet, anècdota, hi estava amb la delegada del Ministeri de Puertos i Transportes de Madrid aquí a Barcelona, una senyora d'enginyera naval per l'Escola Naval de Madrid, que considera l'Escola Nàutica de Barcelona una filial de segona, ells mateix, t'ho diuen ells mateix, és de, com deia, de Toledo, i els dos col·legues que venien amb ell, un era de Salamanca, també enginyera naval, i un altre era de Montalbán Teruel, canals i ports, especialista en ports. Dius, bueno, vale, tenir-ne no en tenen, de ports, però tenen el monopoli. No? Això ho tenen molt clar, la llei de ports. Hi ha un estadi, que és el que es mira la gent de Capitania, que diu cada port és una frontera. No sé si ho sabíeu, però xoca quan t'ho llegeixes. Cada port és una frontera. I per ells és un tema militar, port, directament. I això és, i aquesta és la causa de moltes coses que suposo que avui també ens glossaràs una miqueta. No? La presentació més concreta la deixo per l'Eloi, que ja el coneix molt millor que jo. Però jo volia agrair-te a tu la presència i recordar i agrair a l'equip que està muntant aquest cicle de conferències. No és un cicle de conferències qualsevol. Les persones que venen i els temes que expliquen i la feina que han fet són destacables o molt destacables. En el cas d'en Xavier, la Muriel Casals i en Carles Sudrià, que ja han vingut. Tenim el 6 de març l'Anton Costes, el 15 d'abril l'Antoni Serra Ramoneda, el 29 d'abril en Guillem López Casas Noves, el 2 de maig en Ramon Tremosa, bon amic, el 6 de maig en Lluís Saurí i el 13 de maig l'Antoni Castells. Per tant, espero que d'aquí a poc es quedi petita la sala de graus i que haguem d'anar creixent. Una de les tasques, entenc, que tenim com a Tecnocampus és això, és intentar portar la gent que està liderant grups de recerca, la gent que lidera coneixement i que per tant lidera tendències d'opinió, de futur del país, acostar-los perquè vosaltres hi pugueu interactuar, els hi podeu preguntar, no només alumnes, sinó també empreses i gent de tot Mataró. És potser l'estadi que ens falta, lògic, també, en portem tres, això funciona per boca orella i esperem això, que d'aquí a poc puguem omplir l'auditori i les seves 323 places. Per part meva res més, bueno, una altra anècdota, va, vinga. Aquesta senyora de Toledo, que es diu Toledano, a més a més, no li vaig poder dir que si es deia Toledano segurament era perquè era d'origen jueu, perquè igual s'hagués ofès, però és igual. El tema és que nosaltres estem intentant tirar endavant un projecte d'ampliació del port de Mataró, que ens costa uns 110 milions d'euros. Evidentment, 110 milions d'euros, que és el pressupost anual de l'Ajuntament de Mataró, ni els tenim ni els tindrem. Ni nosaltres, ni la Diputació, ni la Generalitat. Per tant, s'han de fer un plan de negoci viables, autosostenibles, i s'han d'anar a buscar els diners privadament. Ja ho estem fent, ens anem d'aquí a poc a Florida a intentar concretar possibles plans, i clar, jo quan penso això i penso que hi ha algú disposat a posar 120 milions d'euros a Mataró per ampliar el port i generar activitat econòmica amb un gran centre de Ripper and Refit, complementari amb Maria 92, amb el que pugui estar fent Vilanova, etc. Això tu segur que estàs al cas,
y ve que esta señora y le digo, es que en Madrid estamos muy ofendidos por el gol que nos metisteis con el hotel del puerto y hasta dentro de 5 o 6 años no volveremos a abrir el dossier Mataró, doncs, clar, es queda una mica, diu, escolti, vostè en què està pensant? Amb ofenses militars o amb desenvolupament econòmic? Bé, això no li vaig dir a ella, vaig fer molt mala cara i li vaig dir, escolti, què faig? No vull a Florida a buscar els 120 milions d'euros, doncs, no hi anem, i que Mataró es quedi com està, i quan vostè un dia li vingui de gust, no la canviïn, perquè clar, són càrrecs polítics, els altres dos no, doncs bé, no em va respondre i després la reunió va continuar d'una manera una mica més cordial. Més cordial, però amb la mateixa afirmació del començament, o sigui, ara haurem de fer guerra política, així mateix, per alineats amb la Generalitat, anar a dir, escolti, no, és que nosaltres això ho necessitem, tenim un business plan, no és una cosa que ens inventem que vulguem fer perquè sí, ens van tallar bastant les ales quan ens van fer el tren de davant de mar, home, no ens les tallin més. No? Això per un cantó i per un altre, que nosaltres també estàvem parlant, ja concretament en el Tecnocampus, hem detectat, com a país, una necessitat de formació marítima, en negoci marítim, en dret marítim, en logística, i també en temes empresarials marítims. I ens hem posat entre cella i cella a començar el setembre del 2013. Per tant, ja, com ja ha fet la doctora Vilalta, et convidem a participar activament. D'acord? Bé, perdoneu, però és que ahir em vaig indignar molt amb aquesta senyora i tenia ganes d'explicar-ho. I avui em venia bé el tema. Doncs això, benvingut i moltes gràcies. Gràcies als organitzadors i espero que aviat, a les properes conferències, puguem traslladar-nos a una sala més gran. Gràcies a tothom. Bé, bon dia. Jo el que faré és presentar el Xavier. Fa uns anys que el conec. Hem perdut el contacte, però darrerament l'hem tornat a recuperar una mica. Ve el títol de la ponència i crec que no està fet expressament, però començar el títol per la paraula excessos. Crec que els alumnes que estem estudiant la crisi ens donem compte que aquesta crisi és una crisi d'excessos. No? D'excessos en el que s'han vist manifestats en molts àmbits. No? La Muriel ens va venir a explicar dels excessos, la banalitat política. El Sodrià ens va parlar d'excessos en el sector financer i ara el Xavier ens parlarà d'excessos en polítiques d'infraestructures. Us el presentaré de manera molt breu. Ell és professor de Política Econòmica a la Universitat de Barcelona. És doctor en Economia també per la mateixa universitat. Ha estat investigador visitant a la Universitat de Cornell, a la Universitat de Les Palmes i a la British Columbia. Els seus temes de recerca doncs, són les privatitzacions, competència, transports, infraestructures i serveis locals, governs locals, perdó, i té un gran nombre, pràcticament infinit, de publicacions en revistes científiques, llibres, capítols de llibre, etc. Per tant, és un dels grans experts que tenim a casa nostra i crec que és un plaer i hem d'aprofitar avui la presència d'en Xavier per aprendre i preguntar-li tot el que puguem. Xavier, endavant. Bé, doncs, moltes gràcies per la invitació a participar en aquesta ponència. Jo el que faré és, la meva presentació la dividiré en dues parts. Faig una primera part que algunes consideracions generals sobre la relació entre infraestructures i impacte econòmic, i després en una segona part com a il·lustrar els errors o els problemes que afecten a la política d'infraestructures a Espanya, il·lustraré això amb el que s'ha fet amb les inversions en ferrocarril i particularment amb el tema de l'alta velocitat, que és, jo crec que després de les caixes és la gran ruïna econòmica d'aquest país. I després també veient una mica el tema de la inversió en aeroports, no? I la idea aquesta dels aeroports fantasma, que ha sortit bastant a la premsa últimament, també parlaré una mica d'això. No? I és com una il·lustració del que jo vull dir a la primera part. Evidentment, ja pel títol està clar que la meva avaluació del que s'ha fet els últims anys és en general és crítica, i jo personalment no tinc res de criticar, més aviat
això moltes vegades em tanca portes, no?, al Ministeri de Foment i companyia, però vull dir que no... Però crec que és una tasca social que els acadèmics hem de fer, no? I no és que critiqui, diguem-ne, per capritxo, sinó perquè crec que les coses podrien fer molt millor del que es fan, eh? I intentaré explicar per què es fan, quines coses estan fent malament i per què es estan fent malament, eh? I en aquest sentit, així com a punt de partida, no? O sigui, una primera cosa que ens hem de preguntar a l'hora de què fem quan utilitzem recursos públics per invertir en infraestructures. La primera cosa que ens hem de preguntar és com es trasllada l'efecte de la inversió en infraestructura sobre el creixement econòmic, no? Per quines vies realment una infraestructura pot generar creixement econòmic? I si donem resposta a aquesta pregunta, ja tenim una primera indicació de com hem d'invertir, no? En quins territoris, amb quins modes, etcètera, etcètera, no? Que és el que tenim que fer, no? I aquí, molt breument us explico, des del punt de vista econòmic hi ha diferents aproximacions a aquesta qüestió, no? I hi ha una primera aproximació que és una aproximació agregada, que aquí hi ha una distinció entre el que seria l'enfocament keynesià, l'enfocament de demanda i l'enfocament d'oferta, no? L'enfocament de demanda el que planteja és que la inversió en infraestructures, l'impacte econòmic que té és en el procés de construcció de la infraestructura. Tu, qualsevol obra, i particularment amb carreteres i trens, almenys quan poses en marxa una infraestructura, generes molta activitat, no? Perquè has de comprar materials per a dur a terme l'obra, has de contractar treballadors i tot això engega el multiplicador keynesià, no? Aquells treballadors tenen un salari, amb aquest salari compren béns i serveis i tot això generes activitat, no? I les empreses que t'han donat materials per la construcció també tenen uns ingressos i amb això compren altres béns i serveis, etc. I amb això generes activitat, no? Però clar, això és una cosa que es fa referència molt a lo que és l'activitat en el procés de construcció i afecta principalment a les empreses del sector de la construcció, no? I això és un efecte que dura només mentre s'està fent la construcció. Un cop s'ha fet la construcció, això... ja està, s'ha acabat, no? Jo crec que moltes vegades l'obstinació amb el manteniment de les inversions amb AVE, quan s'ha vist que la inversió amb AVE realment no tenia massa rendibilitat econòmica, s'explica per aquest cert viatge cap a el que és l'enfocament de demanda, no? O sigui, com donar-li molt de pes a el que és la inversió amb l'activitat que genera amb el que és amb l'activitat de construcció. Però després hi ha l'altra visió, que és la visió d'oferta, que la visió d'oferta posa l'èmfasi amb l'ús que es fa de la infraestructura, amb la demanda que genera aquella infraestructura. I amb l'enfocament aquest d'oferta, aquí l'impacte que la infraestructura té sobre el territori és en termes de creixement de la productivitat de les persones i les empreses que utilitzen aquelles infraestructures. Vale? Perquè des del moment que pots fer les coses en menor temps, des del moment que hi ha una reducció dels costos de transport, dels costos de distribució, tot això redunda en un augment de la productivitat general de l'economia, no? Però aquí l'element clau ja no és la construcció, sinó que és l'ús de la infraestructura. Per tant, qualsevol valoració de la inversió en infraestructures passa necessàriament per els nivells d'utilització, els nivells de demanda que generarà aquella infraestructura. I aquí, des d'aquest segon enfocament, el que és rellevant és l'ús que es fa de la infraestructura, vale? Ja no és la construcció, sinó que és l'ús. Jo crec que aquesta distinció és important perquè jo crec que ens ajuda a entendre la desproporció tan bèstia que hi ha a vegades entre... I és un dels principals missatges que us vull donar avui, no? Hi ha una desproporció molt gran entre el cost que suposen determinades infraestructures i la quantitat de gent que després les utilitza. Vale? Jo, com a exemple paradigmàtic, una nova gran infraestructura que s'ha fet últimament aquí a Catalunya és el tren d'alta velocitat del Barcelona-Girona-Figueres, no? L'alta velocitat Barcelona-Girona-Figueres és una infraestructura que ha costat 4.200 milions d'euros i l'agafen al dia unes 3.000 persones. O sigui, el primer mes de funcionament l'han agafat 3.000 persones al dia. Tot el que és l'àrea metropolitana de Barcelona, el tren de Rodalies a l'àrea metropolitana de Barcelona, que a Mataró li afecta particularment, l'agafen al dia 282.000 persones. 282.000 persones i pràcticament no ha rebut inversió els últims anys.
Val? Vull dir que, aquesta desproporció tan gran entre costos que té una infraestructura i la demanda que genera, jo en part es pot explicar per aquest viatge tan gran cap a el que és l'enfocament de demanda i no tenir tant en compte el que és l'enfocament d'oferta que fa referència a l'ús de la infraestructura. Després, a part d'aquest enfocament agregat, hi ha un enfocament més associats als projectes concrets d'infraestructures, que el que es fa és que és el que és l'anàlisi cost-benefici, que és l'anàlisi cost-benefici social. I l'anàlisi cost-benefici social doncs, pondera els costos, que els costos són certs i tendeixen a tenir lloc al principi de l'obra, els beneficis són més a llarg termini i són més incerts. No? I aquí és un dels grans temes que tenim, i això passa tant a Catalunya com a Espanya, no? Que no hi ha una avaluació econòmica prèvia dels projectes, no hi ha una anàlisi cost-benefici. Si de cas es fa una anàlisi cost-benefici des del punt de vista administratiu, però al final la decisió ja està presa abans. No? I si el polític de torn ha decidit fer la infraestructura, doncs li demana a qui sigui que faci l'anàlisi cost-benefici, però ja la decisió ja està presa. No? I per tant, manipules una mica els paràmetres perquè allò et surti positiu. No? O sigui, al final les decisions les acaben prenent els polítics i no els tècnics. No? I això passa a nivell de totes les administracions. Eh? Moltes inversions que hem rebut els últims anys han sigut amb cofinançament de la Unió Europea, i la Unió Europea també passa això. Eh? Vull dir que no es fa una anàlisi cost-benefici real. Però bueno, jo aquí el que us vull dir amb això, l'element principal que us vull dir amb això, és que una infraestructura realment genera impacte econòmic quan hi ha un augment del nombre de persones que utilitzen, el nombre de persones o mercaderies que utilitzen aquell trajecte. Si tu, per exemple, seguint amb l'exemple aquest de la línia d'alta velocitat Barcelona-Girona-Figueres, no? Si tu el que fas és desplaçar tràfic de la carretera al tren o del tren convencional a l'alta velocitat, bueno, hi ha un benefici social en termes de reducció del temps de viatge, no? Però bueno, tot això en general no té un impacte econòmic addicional rellevant. El que realment genera impacte econòmic addicional rellevant és quan hi ha un creixement de la demanda en aquest link, no? amb aquesta ruta. No? Si abans eren 3.000 persones que agafaven aquest trajecte i ara són 5.000 o són 10.000, doncs aquestes 2.000 persones addicionals que agafen allò és el que realment genera activitat econòmica. Vale? I això és una cosa que és important tenir-ho en compte, no? Perquè si només tenim en compte els desplaçaments entre modes, o sigui, els modes al final... Una ruta pot estar servida per diferents modes i si simplement una nova obra el que fa és desplaçar tràfic d'un mode cap a l'altre, això no té un gran impacte sobre el territori. El que té impacte és que generis molta més, que hi hagi molta més gent que abans no utilitzava aquell trajecte i que ara sí que ho faci. Vale? Després, amb l'anàlisi de cosa, a l'hora de fer la valoració d'impacte econòmic d'infraestructures, evidentment s'ha de tenir en compte també les qüestions mediambientals, que això no hi entraré massa aquí en detall, però a vegades, per exemple, passar del cotxe al ferrocarril té avantatges des del punt de vista de contaminació, despesa energètica, accidents, etcètera, etcètera. No? Però això els anàlisis benefici aquest element ja ho poden recollir. Bé, després hi ha un tercer nivell, un tercer enfocament, que és el regional. I el regional posa l'èmfasi en el que és la localització d'empreses. Al final, les empreses tendeixen a l'hora de decidir si van a un territori o a un altre. Un element molt important és l'accés a mercats, no? I l'accés a mercats depèn de la població de la ciutat on estàs, depèn de la teva localització geogràfica i depèn del nivell d'infraestructures, no? El nivell de connectivitat, no? O sigui, l'accés de mercat aquí a Mataró, si els temps de viatge a Barcelona són més curts, doncs el teu potencial de mercat o el teu accés a mercat és molt més gran, no? Per tant, tindràs molta més... seràs molt més atractiu per localitzar empreses, no? I aquest és un altre dels elements que sempre s'ha de tenir en compte a l'hora de valorar una nova inversió en infraestructures. Amb el tema aquest de l'enfocament regional, hi ha un altre element que és important tenir en compte, una altra pregunta que és important tenir en compte, i és, bueno, fins ara jo us parlava com es trasllada l'impacte, com es trasllada la inversió en infraestructures sobre el creixement econòmic. Però hi ha una altra pregunta que és rellevant, que és preguntar-se si realment una inversió en infraestructures, una millora de la connexió entre dos punts, redueix les disparitats regionals o beneficia més el territori ric o el pobre. No? Això és un tema que és també rellevant i hi ha molts estudis des del punt de vista d'aquest enfocament regional que ho han analitzat. No? I
La millora de la connexió entre dos territoris, un més ric, més poblat, en relació a l'altre, més pobre, més aïllat, més despoblat, no necessàriament beneficia el pobre. Vale? Moltes vegades el fet que millores la connexió entre dos punts, o sigui, tens menys dependència del teu mercat local, però això pot fer que d'alguna manera es genera algun tipus d'efecte d'aglomeració que acaba beneficiant el territori gran, no? Això, per exemple, posant altra vegada l'exemple d'alta velocitat, això és bastant clar, no? Quan si poses en marxa l'alta velocitat a Lleida, Barcelona, per posar un exemple, doncs normalment és la gent de Lleida que va a Barcelona, no la gent de Barcelona que va a Lleida, no? Per tant, és la gent de Lleida que fa activitat a Barcelona, que va de compres a Barcelona, que treballa a Barcelona, etc, etc, no? I això és una cosa que s'ha de tenir molt en compte a l'hora de preguntar-nos si mitjançant la inversió en infraestructures reduirem les disparitats regionals entre territoris, perquè no està clar. No està clar. La literatura amb això és molt clara que no està clar. Bueno, seguint amb aquestes consideracions generals, jo aquí hi ha un tema que crec que aquí el que us parlo amb aquesta transparència és d'errors comuns amb la política d'infraestructures a Espanya. I el primer error parteix de la idea de considerar que pel fet de tenir una infraestructura de grans prestacions, això per si sol generarà activitat econòmica, això per si sol generarà demanda. Això és una cosa que no és tan clara. O sigui, una infraestructura realment genera activitat econòmica quan elimina un coll d'ampolla o satisfà una demanda potencial no realitzada. Perquè a la pràctica l'ús que es farà de la infraestructura depèn molt de les característiques del territori, depèn molt del nivell de població del territori, depèn molt de la seva distància a altres ciutats grans, depèn molt del tipus d'activitat econòmica que tens. Són els atributs econòmics i geogràfics del territori que determinen la demanda d'una infraestructura. Per tant, tu, el fet de que facis una infraestructura per si sol no generarà activitat. Per internet, és una imatge que un dia la vaig veure a les xarxes socials i em vaig penedir de no guardar-la perquè ho il·lustra molt bé, no? O sigui, allà a Birmània han fet una carretera de 10 carrils que connecta la capital amb un lloc més aïllat. És una carretera, diguem-ne, 10 carrils, no? És una cosa immensa, no? I veus imatges de la carretera i passen dos o tres bicicletes. O sigui que realment el fet de fer una carretera de 10 carrils, o si tu fas una autopista al mig d'un desert, no? O sigui, a vegades això es parla de les catedrales en el desierto, no? Si tu fots una gran autopista en un desert, no generaràs activitat econòmica, no? Jo crec que això és un tema important, és una qüestió que aquí a Espanya i també a Catalunya moltes vegades no s'ha tingut en compte, no? El fet que tu tinguis una gran infraestructura, això no vol dir que acabarà sent útil pel territori, no? El fet que posis un aeroport a Lleida, per exemple, no vol dir que generarà activitat econòmica o realment hi haurà un gran ús d'aquella infraestructura. Les pròpies característiques del territori de Lleida determinaran que si realment allò tindrà una utilitat o no. Vale? I això és un tema que és un error comú amb la política d'infraestructures que s'ha de tenir en compte, no? O sigui, no, l'oferta per si sola no genera demanda. I després una altra qüestió que bueno, que des del punt de vista dels economistes és un concepte que el tenim molt clar i que ha d'estar sempre molt present, que és el concepte de cost d'oportunitat, no? A l'hora de valorar els recursos, quin ús fem dels recursos públics, el concepte de cost d'oportunitat és clau, no? Els recursos públics són escassos i si els diners els destines a una cosa, no els pots destinar a una altra. I aquí en aquest sentit hi ha hagut a Espanya hi ha hagut un element que ha distorsionat molt amb el que ha fet referència a grans infraestructures, que és el fet que, com que en molts casos hem gaudit de cofinançament de la Unió Europea, moltes vegades el concepte aquest de cost d'oportunitat ha quedat diluït, no? Perquè com que pagaven des d'Europa, doncs el tema quedava diluït, no? O, per exemple, si ho fas des d'aquí a Catalunya reclamen unes inversions que ha de fer l'administració central, bueno, com que al final ho paga l'administració central, el cost d'oportunitat també es perverteix, no? Però això és un element que és molt important tenir en compte, no? I si destines
8 o 9 mil milions d'euros l'any a trens d'alta velocitat, doncs no et queden diners per invertir en rodalies, per exemple, no? O no et queden diners per millorar els accessos ferroviaris i viaris als ports, no? Això és el concepte de costa d'oportunitat, jo crec que és molt important a l'hora d'avaluar la inversió en infraestructures. I un altre tema que va ser els costos de manteniment. O sigui, tu quan fas una nova infraestructura, no només hi ha el cost associat a la infraestructura, sinó després hi ha el cost associat al manteniment. I quan has fet infraestructures que realment tenen molt poca utilització, no només és invertit en recursos que no estan tenint un retorn social important, sinó que després hauràs de tenir uns costos de manteniment que te'ls tragaràs durant anys i anys, que això és una hipoteca per tothom, no? Per exemple, en aquests moments, torno amb l'exemple, el tren d'alta velocitat és l'exemple paradigmàtic perquè és l'exemple més espectacular. Després us explicaré, l'alta velocitat és espectacular, però l'alta velocitat, amb el tema aquest dels costos d'oportunitat que suposen el manteniment, si ara hi ha uns 4.000 quilòmetres de línies d'AVE a Espanya, això està calculat que això són uns costos per quilòmetre d'uns 100.000 euros per quilòmetre. Això vol dir que amb despeses de manteniment, i amb el que tenim fet d'AVE, només en manteniment estem parlant de 400 milions d'euros l'any. Tot el que vindrà després, els propers anys, ja veurem, no? O sigui que, bé, cuidado a l'hora de fer una infraestructura, perquè no només hi ha el cost de l'obra, sinó que després l'has de mantenir. I els costos. Per exemple, avui en dia, amb les carreteres, dels 2, 3, 4 mil milions d'euros que es gasten cada any en carreteres al Ministeri de Foment, doncs la meitat és en costos, en despeses de manteniment. O sigui, el tema del manteniment és molt important. I l'altre gran error que a vegades es comet amb la política d'infraestructures és no tenir en compte l'existència d'altres alternatives de transport, no? O sigui, a vegades s'ha considerat que determinades infraestructures acaben sent com un servei públic essencial, no? Tenir una línia d'AVE o tenir un aeroport és un servei essencial, com pugui ser tenir a prop un hospital o una escola, no? I d'aquesta manera, d'alguna manera, hi ha una dinàmica general que afecta totes les administracions públiques de que totes les capitals de província estiguin connectades amb línia d'alta velocitat i que totes les capitals de província tinguin el seu aeroport, no? Això és una cosa que, bueno, que és important tenir en compte, no? I si realment tu tens, per exemple, un Logroño, no? Logroño, que és una ciutat que està molt ben connectada per tren i carretera amb Madrid i Barcelona, doncs potser no cal fer un aeroport, no? Perquè després quan l'han fet no tenen ni un sol avió, no? Si ja tens altres mitjans de transport per desplaçar-te a un determinat territori, no cal que utilitzis, no cal que puguis anar a altres ciutats mitjançant qualsevol tipus de mitjà de transport. Vale? Perquè això al final, en termes de recursos públics, acaba sent una aberració, una bestiesa. Jo crec que això és un element. Després us posaré algun altre exemple del que no es té en compte altres alternatives de transport. No? L'altre exemple paradigmàtic seria el de les radials, de les autopistes radials de Madrid, no? Hem fet unes autopistes radials amb 4 carrils d'anada i 4 carrils de tornada, quan al costat tens una autovia gratuïta, que a més és gratuïta i que com que fa menys, l'itinerari és més curt, arribes més ràpid a lloc, no? Vull dir, no pots fer una infraestructura sense tenir en compte el que tens al costat, no? Això són coses que... Jo crec que aquests són els grans errors de la... els tres grans errors de la política d'infraestructures que expliquen o que d'una manera justifiquen el títol que he posat a la ponència, que és el d'accessos. Després, dit això, els accessos de tota manera es poden explicar d'una altra manera, que és pensant en quins són els objectius de la política d'infraestructures. I els objectius de la política d'infraestructures podem desglosar-ho amb diferents criteris o diferents classificacions, no? Però, bueno, un objectiu clar de la política d'infraestructures pot ser atendre un criteri d'eficiència, no? El concepte típic que utilitzem els economistes, no? És a dir, invertim en aquells territoris on la productivitat d'aquella inversió serà més elevada, no? I això, com indicadors, moltes vegades s'utilitza el PIB en relació a l'estoc de capital,
o s'utilitza l'ús que es farà d'aquella infraestructura o les necessitats de mobilitat, no? En termes de població, etcètera, etcètera, no? Un primer objectiu que pot guiar la política d'infraestructures és aquest, no? Pues l'objectiu d'eficiència, pues invertim allà on hi hagi més demanda, on hi hagi més ús de la infraestructura. Un segon objectiu és el de la redistribució, no? Podem invertir en aquells territoris que són més pobres, aquells territoris que estan més aïllats, etcètera, etcètera, no? L'objectiu aquest de la redistribució. Jo no crec que a Espanya, en aquest sentit, a vegades es parla de la idea de redistribució com un criteri important amb la presa de decisions. Jo no crec que la redistribució, entesa en aquest sentit, hagi tingut massa rellevància. Perquè el que són les regions més aïllades, que en aquest sentit serien les illes en termes d'inversió no estan particularment ben beneficiades. Si de cas han beneficiat d'alguns subsidis mitjançant obligacions de servei públic. I després hi ha un element que a vegades confon l'objectiu real de la inversió, no? Si tu moltes vegades tens que, per exemple, les infraestructures terrestres, clar, si tu connectes el centre, si connectes Madrid amb la perifèria, tu estàs invertint molt en territoris de pas. O sigui, Castella-La Manxa, Castella-Lleó, Aragó, etc. Aquests territoris reben molts recursos. Però reben molts recursos no perquè la inversió vagi destinada a aquests territoris, sinó perquè és un lloc de pas entre el centre i la perifèria, no? Per tant, a vegades sembla que estem parlant de redistribució, però en realitat l'únic que estàs fent és connectar el centre amb la perifèria, no? Això, com que les infraestructures, el tren i el ferrocarril, a vegades és difícil, veient les dades, a qui realment va destinada la inversió, eh? Això és un tema que s'ha de tenir en compte. Jo, on crec que sí que hi ha que és un criteri diferent, però jo crec que sí que guia bastant la política d'infraestructures a Espanya, és el criteri de l'equitat. La criteria de l'equitat entesa com que a igualar la dotació d'infraestructures a tot arreu. I el criteri que això implicaria que invertim més en aquests territoris on la dotació prèvia d'infraestructures és menor, no? En independència de les qüestions de demanda, etc. El criteri aquest de l'equitat és... jo crec que la pràctica s'està traduint en el que són les infraestructures singulars, no? Ports i aeroports, fem ports i aeroports a... pràcticament totes les capitals de província, bueno, en el cas dels aeroports a tots, i en el cas dels ports allà on hi ha zona marítima. I amb el tema de les infraestructures terrestres, doncs jo crec que el concepte d'equitat s'entén des del punt de vista de millorar l'accés de la capital de província a la capital política, no? I jo crec que a més aquest és un problema que afecta en general al conflicte aquest que hi ha ara entre Catalunya i Espanya, jo crec que li afecta bastant, no? Perquè la idea aquesta de l'equitat entesa com a invertir en infraestructures que connectin la capital de província amb la capital política, això és una cosa que jo crec que la majoria de territoris d'Espanya s'accepta, s'entén com que aquest criteri d'equitat és raonable i ha de ser un objectiu clau de la política d'infraestructura. Jo crec que aquí a Catalunya genera més malestar perquè no es considera l'objectiu prioritari, no? Perquè, a veure, en aquest sentit el que està clar és que els criteris aquests són contradictoris. Si tu dones més importància al criteri d'equitat, això vol dir que no estàs invertint en els llocs on hi ha més ús de la infraestructura, per tant no estàs atenent un criteri d'eficiència, no? O sigui, els criteris són contradictoris, no? I com diguem-ne el que és el corredor mediterrani és on hi ha més ús de la infraestructura, de moltes infraestructures, si veiem les dades de tràfic, per exemple, de carreteres, les IMEDs diàries, la intensitat mitjana diària de tràfic a les carreteres del corredor mediterrani són molt més altes que la resta d'Espanya, no? Llavors, el donar més prioritat al criteri d'equitat en relació al criteri d'eficiència, doncs, bueno, això acaba perjudicant ens acaba perjudicant a nosaltres, no? I no crec que ens vulguin fer mal, sinó simplement que ens acaba perjudicant. Però, bueno, jo crec que això és a vegades es parla també d'altres objectius que poden guiar la política d'infraestructures com objectius polítics, no? Maximitzar vots i pressió de grups d'interès, etcètera. Bueno, si això també pot ser rellevant. Jo no crec que la pràctica tingui un paper tan important amb la presa de decisions. Si de cas, potser en termes de la qüestió electoral política sí que hi ha un biaix molt gran cap a passatgers en relació al tràfic de mercaderies, això sí que és una cosa que és evident que passa, però no crec que sigui una explicació clara del que ha sigut la política d'infraestructures a Espanya. I bé, jo amb això jo crec que és el que és la meva primera part de la presentació, i poso el que és
el marc de referència de com hem d'avaluar la política d'infraestructures a Espanya. I ara, jo ara el que vull fer és, us vull ensenyar algunes dades que il·lustren el pes que tenen els diferents modes amb la mobilitat de passatgers i mercaderies i quants recursos han invertit els últims anys, per veure una mica aquest missatge que us vull donar de la gran desproporció que hi ha entre costos i demanda. Us traeré algunes dades també a nivell de la inversió que s'ha fet per regions, però tampoc no hi entraré més en detall. I després ja il·lustraré els problemes que els problemes o les mancances de la política d'infraestructures amb la inversió amb alta velocitat i amb el tema dels aeroports, vale? com a exemple d'aquests errors de la política d'infraestructures. Bueno, això aquí us poso, si abans vull abans d'entrar en allò, bueno, aquí us poso com a exemples de la que realment la política d'infraestructures, doncs, bueno, a l'hora de parlar, si parlem d'un objectiu d'eficiència o equitat, realment lo de l'eficiència no sembla ser un criteri prioritari, no? El que és la inversió en infraestructures. Aquí us poso una imatge bueno, això abans que estigués en les grues, de la nova terminal de contenidors del port de Barcelona. Aquesta terminal és una terminal que hi ha hagut una empresa xinesa que ha invertit 300 milions d'euros. Si poses el que ha fet l'autoritat portuària, ha invertit 500 milions d'euros i han fet una terminal que pràcticament duplica el tràfic que podia generar abans el port de Barcelona. No? O sigui, és una inversió brutal que realment pot permetre al port de Barcelona competir amb els grans ports del nord d'Europa. No? O sigui, d'alguna manera situar el port de Barcelona en el mapa dels grans ports a nivell europeu. No? El que passa que aquí hi ha una descoordinació entre el que és la inversió que s'ha fet amb la terminal, no? Amb la terminal portuària i el que són els accessos terrestres. Tot el que és el tema d'accessos terrestres és una cosa que no està ni de bon tros solucionada. No? Realment aquesta terminal és impossible que entri en funcionament al seu màxim rendiment, ni tan sols a la meitat del seu rendiment, mentre no es milloren les connexions terrestres. Això és una cosa que és claríssima. No? O sigui, no, els 2 o 3 milions de contenidors que pot moure això no... Si els fessis anar per carretera o per tren, no, amb les infraestructures que tenim ara no podrien funcionar. No? I bueno, aquí realment és una situació realment Realment tenim una situació econòmica molt, molt complicada, i això tots ho sabem, no? La situació econòmica és molt complicada i la demanda interna està molt deprimida. No? I realment per sortir d'aquesta situació de crisi, l'única oportunitat que tenim és... d'alguna manera mitjançant l'exportació, no? Recolzant les empreses exportadores. Realment la inversió en mercaderies, transport marítim, etc., al final són la base de l'activitat exportadora, des del punt de vista de la mobilitat, té molt a veure amb aquest tipus d'infraestructures. No? Per això, en aquest sentit, sorprèn que s'estigui tenint tan poc en compte aquestes inversions que estan fent, perquè realment, per exemple, aquesta nova terminal està tenint molts problemes per tenir accessos viaris i ferroviaris a lo que és a la xarxa convencional, no? La xarxa troncal que et porta cap a França. Eh? O sigui, els nous accessos a aquesta terminal, estem parlant d'uns accessos que costen uns 100 milions d'euros, que per Ministeri de Foment no és molt, però realment no. Per aquest any la dotació pressupostària que han fet és molt petita, han fet 60 milions però que ho distribuiran en diferents anys i al final haurà de ser la pròpia autoritat portuària amb taxes als usuaris que hauran de pagar la inversió. No? Després els accessos viaris, això ni es contempla el pressupost. No? Però és que un cop et connectin amb la xarxa troncal, el que fan és... El que volen és que acabis anant per la xarxa de l'AVE, i la xarxa de l'AVE està pensada per passatgers i no per mercaderies, i quan hi ha una coexistència de passatgers i mercaderies està clar que dones prioritat a passatgers. No? I tal com està fent la línia, que amb unes pendents molt, molt elevades, que realment no són viables del tràfic de mercaderies, doncs, bueno, no és la solució. No? De fet, les empreses prefereixen anar per Portbou encara que no tinguis ample de via internacional. No?
Bueno, tot això hi ha tota una problemàtica, que les empreses que estan instal·lades aquí a tota l'àrea aquesta d'influència del port, que afecta Catalunya i va més enllà de Catalunya, però s'estan queixant molt i moltes d'elles estan pensant en marxar per culpa d'aquests problemes amb el transport terrestre. No? O sigui, realment jo crec que això és una il·lustració dels problemes que hi ha en termes de no prioritzar les inversions que generen més rendiment econòmic. No? Rendiment econòmic i vull dir social, no? Aquesta manca de priorització de l'eficiència. Un altre exemple és el que us comentava abans, que és la foto aquesta de l'autopista aquesta, una de les autopistes de les radials aquestes de Madrid que ha entrat en concurs de creditors. No? Això al final estem parlant que són de les 4 o 5 empreses concessionàries, estem parlant de 2 o 3 mil milions d'euros, que això ho acabarem finançant els contribuents. Eh? Això és una cosa que aquí us poso. Aquesta és la Madrid-Toledo, i aquí tenim 4 carrils d'anada, 4 carrils cap al nord i 4 carrils cap al sud, o sigui, amb uns viaductes, no? La cosa és realment des de luxe. No? I aquesta foto està presa, és una hora relativament, és aviat al matí, però no és una hora intempestiva. No? I veieu que hi ha un cotxe. Eh? O sigui, si no hi hagués cap cotxe, encara podríem pensar que és que igual l'obra encara la d'això no està inaugurada, però no, hi ha un cotxe. Eh? O sigui que, i realment la foto quan es va prendre, l'autopista ja estava en funcionament, no? Realment, i t'has gastat 600 milions d'euros amb una concessió que al final l'ha fet una empresa privada, però que tot al final totes les garanties les acaba assumint el sector públic, eh? Vull dir, si l'empresa fa fallida, el que es quedarà al final del deute és el sector públic, no? I realment són coses que mostren que realment no hi ha una avaluació econòmica dels projectes, no es fa una avaluació de la demanda que generaran i hi ha una escassa preocupació per l'eficiència. Bueno, això són dos exemples, però en podríem posar més. Llavors, amb el tema A veure, jo la ponència, perquè el temps és limitat, al final l'he centrat amb inversions, no? Però la política de transports al final es pot dividir en tres grans aspectes. Hi ha el que té a veure amb la inversió, que és aquí on jo faré més referència, hi ha el que té a veure amb la gestió i el que té a veure amb el finançament. I aquí hi ha alguns casos particulars del cas espanyol en relació a altres països. De fet, a Espanya en aquests moments a moltes escoles de transport i de logística a la resta del món, i a la resta del món dic no només a Europa, jo ja he sentit casos de països, no sé, com per exemple a Xile, etc, que estudien el cas espanyol com a exemple de males pràctiques. Eh? O sigui, ja som una referència mundial com a males pràctiques en transport. No? Bueno, jo amb el tema de la inversió, no, això ja és una mica ja el que hem comentat, després seguiré. No? La inversió, els casos singulars, jo crec que el cas més singular el cas més singular amb inversions a Espanya té a veure amb el tren d'alta velocitat. El d'alta velocitat, la meitat de les línies d'AVE que hi ha a Europa ja estan a Espanya. Som el segon país del món amb línies d'AVE, només ens supera la Xina, que sabeu que la Xina i Espanya, un país amb dimensió i població, són més o menys similars. No? O sigui, som els campions mundials del tren d'alta velocitat. No? Quan és una cosa que, almenys del punt de vista dels economistes, tenim molt clar que és una autèntica bestiesa. No? I aquesta és la gran particularitat de la que us parlaré més calma ara. No? Tot l'altre, d'alguna manera, ja ho hem comentat. Amb el tema després hi ha dos altres ítems que avui no... que podríem dedicar una ponència a això, però que no tindré temps i no en parlaré, però que són dos aspectes de la política d'infraestructures que també és important tenir-les en compte. No? Un fa referència al finançament. Tu les infraestructures les pots finançar mitjançant pressupost públic o les pots finançar mitjançant taxes pagades als usuaris. No? I això normalment hi ha una gran disparitat entre modes. No? Normalment la inversió que fas amb aeroports i ports és pagada mitjançant les taxes a l'usuari. El ferrocarril hi ha molt pes del pressupost públic. O sigui, molt poques vegades el ferrocarril es paga... O sigui, el preu del bitllet que paguem del ferrocarril cobreix una part molt petita del cost real del servei. No? Després hi ha el cas de les carreteres, que aquí és on a Espanya hi ha un cas singular, un cas estrany, no? I és el fet de que, bueno, aquí ens hem inventat un terme, que és el de les autovies. O sigui, a la resta del món hi ha autopistes, no? No hi ha autopistes i autovies. Això de les autovies no,
En realitat és el mateix, no? Simplement a les autopistes és el que paguem i les autovies és gratuït, no? I aquí hi ha una situació realment bastant anòmala en el context internacional, perquè normalment les autopistes o financies amb peatges o financies amb pressupost públic, no? El que no fas és que algunes carreteres en alguns territoris són pagats mitjançant taxes pagades als usuaris i en altres territoris són pagades mitjançant pressupost públic. Això no és l'habitual, no? I aquí a Espanya sí que es dona aquest model mixt de finançament de carreteres, no? El corredor del Mediterrani i la Vall de l'Ebre tenim taxes pagades per l'usuari, tenim peatges i a la resta del territori tenim pressupost públic, no? I al final són carreteres d'una qualitat similar, però que són pagades de forma diferent, no? Això és un greuge clar, i és un greuge clar que s'explica per les diferents etapes de la inversió en infraestructures, eh? Això al final, als anys 60, als anys 70, es van fer les primeres carreteres que es van fer les carreteres que tenien més rendiment econòmic, i les carreteres que tenien més rendiment econòmic i que realment es podien finançar mitjançant taxes pagades a l'usuari, les del Mediterrani i les de la Vall de l'Ebre, no? Barcelona, Mataró, una de les primeres, no? Si no la primera. Clar, com que al principi estem en una època que no, als anys 60-70, en què no hi havia un sistema fiscal, un sistema polític no legitimat, no tenia recursos per finançar inversions, doncs per això les primeres inversions es van fer en taxes pagades a l'usuari i es van fer als jocs més rendibles, no? Després hi ha un parón als anys 70 i als anys 80 hi ha una nova inversió en carreteres. Llavors, ja als anys 80, que ja tenim un sistema fiscal fort, ja tenim cofinançament de la Unió Europea, llavors, quan es fa la generalització de la xarxa, es fa mitjançant pressupost públic, no? Per tant, aquest greuge comparatiu jo crec que es pot explicar des d'un punt de vista històric, però el problema hi és, no? O sigui, és un cas anòmal que això, no? Que alguns territoris paguin i els altres no, no? Això és un tema que, bueno, que aquí Mataró afecta particularment, per això l'esmento, després si voleu seguim parlant, eh? Però aquest és, jo crec que és el gran cas singular en termes de finançament a la política de transport a Espanya. I amb el tema de la gestió, el cas singular té a veure amb el que és la gestió de ports i aeroports, no? O sigui, normalment això a la majoria de països els ports i els aeroports són gestionats de forma individual, no? O sigui, cada infraestructura, o sigui, en base a Alemanya, no? Pues l'aeroport de Frankfurt no té res a veure amb l'aeroport d'Hamburg o de Múnich, no? És gestió completament individualitzada, no? Això passa a tot arreu. Inclús un país tan centralitzat com França també hi ha gestió individualitzada, no? De ports i aeroports, no? En canvi, Espanya, no, a Espanya hi ha una gestió centralitzada dels aeroports i una gestió no tant, però també bastant centralitzada dels ports, no? Això és una cosa que és un cas anòmal en el context internacional i en part s'explica per una certa confusió en el que són infraestructures de xarxes singulars, no? Aquí a Espanya ports i aeroports es tracten com infraestructura de xarxa quan en realitat són infraestructures singulars. Les infraestructures de xarxa són els trens i els ferrocarrils, no? Si tu a l'hora de connectar dos punts, a l'hora de connectar l'aeroport de Barcelona i de Bilbao, tu no has de fer una inversió en costos enfonsats com has de fer amb el ferrocarril, no? O sigui, les xarxes les munten les aerolínies, que és una cosa virtual, no? I aquesta confusió ha portat a una gestió en xarxa que no té massa sentit econòmic, no? No hi ha cap argument tècnic econòmic que justifiqui el manteniment d'aquesta gestió centralitzada. Però bé, aquests són els casos singulars, que només els esmento, perquè jo us dic tots aquests casos podrien donar per estar 2 hores parlant d'això, no? Vull dir, no insistiré, però ara sí que entro ja amb el tema de la mobilitat. O sigui, el tema d'aquest de la relació entre el pes que tenen els diferents modes de transport amb la mobilitat i els recursos que estan rebent per infraestructures. I aquí és on veiem una mica aquesta descompensació, aquesta desproporció brutal, no? O sigui, aquí amb dades, bueno, agafo 2 anys per comparar. No sé si seria millor estar a dreta. No sé si... Sí. Amb les dades aquestes potser em va millor estar a dret. Suposo que em sentiu igual o... Mireu,
Sí, si mirem la foto de la mobilitat agregada de passatgers a Espanya, i aquí em refereixo al transport interior, el transport dintre del mercat domèstic, el mercat nacional, tenim que la carretera és dominant, no? O sigui, la carretera l'any 2001 movia el 67% de tots els passatgers, de tots els viatgers a Espanya. El 2010 això no ha canviat massa, no? Ha passat del 67 al 65%. Vale, més de 1.200 milions de viatges anuals amb per carretera. Dels altres modes de transport, l'altre gran mode que concentra una gran part de la mobilitat a Espanya és a Rodalies. A Rodalies el 2010 van moure 445 milions de persones i van concentrar el 24% de la mobilitat de passatgers. Vale? Els altres modes, el paper que tenen és molt reduït. O sigui, el que és tren d'alta velocitat i llarga distància, doncs mou 23 milions de persones. Vale? I l'impacte sobre la mobilitat és de poc més de l'1%. Als altres modes, doncs, avió, també el pes que té sobre la mobilitat és limitat, etc, etc. Tot això l'hem de posar en el context de que, en general, un objectiu, diguem-ne, prioritari de la política d'infraestructures, això a tot arreu, sempre es posa com a objectiu prioritari a la política d'infraestructures a tot arreu, a Europa, a Espanya, a Catalunya, a Estats Units, a tot arreu, és la d'intentar reduir el pes de la carretera amb la mobilitat de passatgers i mercaderies. Vale? Perquè la carretera imposa molts costos mediambientals, no? En termes de contaminació, de despesa energètica, d'accidents, de congestió, etc, etc. I una prioritat de la política d'infraestructures és aquesta, no? Reduir el pes de la carretera. A Espanya està clar que bueno, les dades no les poso més actualitzades perquè no n'hi ha encara, eh? Però a Espanya el que està clar és que una mica aquesta inversió tan forta, aquesta aposta tan gran que s'ha fet pel ferrocarril els últims anys, no ha sigut exitosa en aquest sentit. La carretera segueix sent el mode de transport dominant i la quota que té segueix sent molt elevada. Eh? Vale? Però bueno, la primera foto és aquesta. I això al final... Bueno, a nivell internacional també la carretera segueix sent important. Jo crec que amb aquestes dades és més interessant veure el transport interior. Evidentment, en transport internacional, quan ja són llargues distàncies, el mode aèric va sent dominant, no? Però la carretera segueix tenint un pes molt important. Però si veiem les dades, al final el del nombre de viatgers és rellevant tenir un compte en termes d'impacte social que tenen els diferents modes de transport. Però l'autèntica unitat econòmica en termes del transport són els viatgers per quilòmetre. No? Si multipliques el número de viatgers per la distància que recorren. No, no és el mateix fer una distància dintre d'una àrea urbana de 2 quilòmetres o fer una distància de 300 quilòmetres. No? Val més el viatge que es fa de 300 quilòmetres, no? En termes d'unitats econòmiques o en termes d'impacte econòmic. Llavors, si veiem les dades en termes de viatgers quilòmetre, llavors, si mirem les dades en termes de viatger quilòmetre, les rodalies perden importància en termes de la mobilitat agregada de passatgers. No? Llavors ens trobem que el transport per carretera és el 90%, representa el 90% de la mobilitat agregada de passatgers a Espanya. Vale? Hem passat del 90,01% al 90,45%, no? O sigui que inclús ha pujat lleugerament. Val? Per tant, el mode de la carretera és dominant, és un mode de transport dominant, i bueno, tot això genera tota una sèrie de problemàtiques. No? Allà on ens posen peatges, doncs això té un impacte molt important sobre el territori, i després tots els problemes, com us deia abans, d'externalitats negatives, doncs segueixen estant presents. No? Però bueno, els altres modes de transport, el marítim és pràcticament és zero en passatgers, i amb els altres modes de transport el seu pes és molt reduït. Eh? En mercaderies és el mateix, eh? Amb el transport interior de mercaderies també la carretera és dominant, i és aquí on realment el que es diu que els problemes mediambientals afecten particularment a la carretera, no? Afecten particularment al transport de mercaderies per carretera, perquè són els camions, no? Els que imposen costos mediambientals. També hem passat del 85,41 al 2001 al 86,41 al 85,31, no? O sigui, la carretera segueix sent el gran mode de transport, no? El mode dominant.
El marítim aquí té una mica més de pes i el ferrocarril té un 2,46%, que està molt per sota del que és la mitjana a Europa. A Europa estem parlant de 10-15% moltes vegades del pes que té el ferrocarril amb la mobilitat de mercaderies. I l'objectiu des del punt de vista de la Unió Europea és que el 2020-2025 el ferrocarril mogui a l'entorn del 20% de les mercaderies a cada país. No? Si veiem que aquí estem lluny d'aquests objectius. Si mirem les dades a nivell internacional, veuríem que el marítim passaria a ser dominant. Però bé, llavors, aquí entro ja, després de veure aquestes dades de mobilitat agregada, entro amb el que és l'evolució de la inversió, no? el tema de les inversions. Bé, el tema de les inversions, hi ha hagut bueno, això és un període una mica, no arriba al 2010, perquè això són dades d'inversió per habitant i només les tenia per un període una mica diferent que us he comentat ara, però aquesta classe hi ha hagut un gran procés inversor els últims anys. No? Hem passat el 2010 O sigui, la xifra pràcticament s'ha duplicat des de l'any 2000 al 2009, pràcticament s'ha duplicat els volums d'inversió per habitant. Vale? Hi ha hagut un procés de gran augment de la inversió en aquest període. Si mirem les dades per territoris, i amb això tampoc no entraré massa en el tema aquest de la distribució d'inversions per territoris, no? Però el que està clar és que els territoris que han rebut menys recursos en termes d'inversió per habitant els últims anys són els del corredor mediterrani, Catalunya, València, Múrcia i podem afegir les illes, no? Canàries, Balears, són els que reben menys recursos per habitant. No? O sigui, clarament són els que estan més per sota de la mitjana. I després hi ha altres regions que en principi tampoc surten molt ben parades en termes d'inversió per habitant, com pugui ser Andalusia, però després si ho agafes en termes de PIB sí que surt molt més ben parada. No? I el cas de Madrid tampoc surt gaire... També no surt gaire ben parat, però clar, el de Madrid és una mica el que es deia abans. No? O sigui, moltes inversions que en realitat tenen com a destinació connectar el centre amb la perifèria, després són inversions que es computen a altres territoris, però en realitat el que fan és comunicar el centre amb la perifèria. No? I Madrid aquí sí que surt mal parat. No? Però bueno, això que últimament a vegades des del Ministeri de Foment van dient que Catalunya és una regió molt beneficiada en termes d'inversió en infraestructures, no és veritat. O sigui, ho posem en termes relatius, en relació a la població, en relació al PIB, que són els criteris que s'han de tenir en compte, estem maltractats, no? Estem mal considerats. A més hem de tenir en compte que a Catalunya els últims en aquest període, o sigui, un percentatge molt important de la inversió que hem rebut en infraestructures, però molt, té a veure amb el que és l'AVE Madrid, Madrid-Barcelona, que respon una mica a la lògica que us deia abans de connectar centre i perifèria, i la inversió que s'ha fet amb l'ampliació de l'aeroport de Barcelona, que l'ampliació de l'aeroport de Barcelona, això es computa com a inversió del Ministeri de Foment, però això s'acabarà pagant amb taxes pagades per l'usuari, no? Agafes un avió, pagues una part del bitllet que pagues, és una taxa per cobrir els costos de l'aeroport. Per tant, jo crec que estem bastant maltractats en aquest sentit, però bueno, tampoc no vull incidir massa en el tema aquest del greix o comparatiu perquè no... Tampoc no... Vull dir, no sé si farem res, no sé si solucionarem res. Sí que m'interessa més destacar el tema aquest M'interessa destacar més el que referència a la inversió per modes. El que és la inversió per modes... Sí, hem de posar-ho tot en termes relatius a lo que és la inversió que s'ha fet per modes amb el pes que tenen amb la mobilitat d'aquests modes. No? Us dèiem abans que la carretera era dominant i el ferrocarril, si de cas, era important en termes de mobilitat quan fem referència a rodalies. Amb inversions realment tenim que carreteres i trens sempre capitalitzen un major número de recursos que no ports i aeroports. No? Com que us dic, les carreteres i ferrocarrils són infraestructures de xarxa, que has de connectar els dos punts, has de fer les estacions, has de fer les vies o els carrils, sempre és una magnitud d'inversió molt més elevada que ports i aeroports, que normalment has de fer la inversió amb la terminal i poca cosa més, no? Les pistes o el que sigui. No? Per tant, carreteres i ferrocarrils sempre reben molta més inversió que ports i aeroports.
Això són aquí m'estic centrant amb les inversions que fa el Ministeri de Foment, eh? L'anàlisi el faig per lo que és l'administració central, eh? Perquè al final el focus el poso en l'avaluació de les inversions de l'administració central. Que podríem també parlar del que es fa a nivell de Generalitat o a nivell local, eh? Que al final molts dels problemes, sobretot amb el tema aquest de desproporció de costos i demanda i poca consideració de l'eficiència, no només tenen a veure amb l'administració central, eh? També passa a nivell d'administració regional, a nivell de Unió Europea, etc. etc. Però bueno, el de les inversions, no? Nosaltres tenim que el 2001, el 2001 doncs, les carreteres duplicaven el volum de recursos que rebien en relació al ferrocarril. Vale? Però durant tots aquests anys hi ha hagut un creixement exponencial. El ferrocarril és la barra blava, ha hagut un creixement exponencial del que és la inversió en ferrocarril. Fins al punt de que a partir del 2007 ja la inversió en ferrocarril és la inversió principal, no? Supera el que és la inversió en carreteres. Ha hagut anys, el 2007, 2008, 2009, que ja estem parlant de 8.000, 9.000, 10.000 milions d'euros destinats a ferrocarril. Entorn al 70% d'aquests recursos a ferrocarril han anat a parar a línies a tren d'alta velocitat. Vale? En aquest període es fa la línia, es fa el Madrid-Barcelona, es fa el Madrid-València, el Córdoba-Màlaga i el Madrid-Valladolid. No? O sigui, aquestes quatre línies d'alta velocitat han concentrat la partida més important de recursos de l'administració central aquests últims 10 anys. Vale? Ja cada cop. Llavors hem de pensar, bueno, això és un període, diguem-ne, de creixement econòmic, període, diguem-ne, d'alguna manera, de típic període d'accessos, que tens molts excedents i fas una mica un ús dels recursos públics pensant poc amb l'eficiència. Podríem pensar això, no? I al final són els anys que es construeixen les grans línies d'AVE, no? El Madrid-València i el Madrid-Barcelona són les grans, no? Però si veiem en temps de crisi, què s'està fent amb els recursos públics, el panorama no canvia i fins i tot probablement s'intensifica el problema, no? O sigui, dels recursos, si amb el 2000, fins al 2010 tenim dades de liquidació pressupostària, a partir del 2011 només podem tenir dades de dotació pressupostària, perquè encara no han sortit publicades les dades de la liquidació pressupostària. Però tenim que en el període aquest que va del 2011 al 2013, ha hagut una caiguda molt forta d'inversió en infraestructures. Hem parlat de 13.000 milions a 10.000 milions i amb l'arribada del PP han incorporat tot el que és habitatge, per tant les dades no són estrictament comparables, perquè a partir del 2011 el que és habitatge passa a estar dintre dels càlculs del Ministeri de Foment i han incorporat despeses de manteniment que abans no hi eren. Però bueno, resumint, estem en períodes de crisi i el 2011 es van destinar quasi 8.000 milions d'euros a ferrocarril, el 2012 6.000 milions d'euros i el 2013 4.700 milions. Més de la meitat de tots els recursos per inversió en infraestructures han anat a parar al ferrocarril. Vale? En realitat teniu en compte que aquestes dades reflecteixen inversió en obra nova i reflecteixen també manteniment. Com que la carretera és una xarxa més madura, el pes que té la carretera en despeses de manteniment és més important. O sigui que en realitat el que és inversió en obra nova a ferrocarril ha anat entorn al 70-75% de la inversió d'aquests últims anys, aquests tres últims anys. Vale? O sigui, tot el que s'està fent aquests tres últims anys amb infraestructures des del Ministeri de Foment, més de dues terceres parts tenen a veure amb ferrocarril. Per tant, està clar que és la gran aposta de la política de transports a Espanya, el ferrocarril és la gran aposta, no? Però llavors l'altre tema és, bueno, dintre del ferrocarril, el ferrocarril són moltes coses, no? Hi ha rodalies, hi ha tren convencional, mercaderies, etc. no? Si mirem la descomposició per tipus de ferrocarril, doncs veiem que el tren d'alta velocitat ha concentrat un percentatge molt alt d'aquests recursos. No? El 70% dels recursos que s'han destinat al ferrocarril han anat a parar a línies d'alta velocitat. Vale? Que bàsicament les que s'estan fent ara són la del el Madrid-Badajoz, amb la idea que el Madrid-Badajoz acabi connectant amb Lisboa,
Ja, des d'allà a Portugal hi ha moments que diuen que ells no volen fer la línia, hi ha moments que diuen que sí. Bueno. I després les del corredor del nord, no? La que connecta amb Galícia, la que connecta amb el País Basc. Bueno, les grans inversions ara són aquestes. Bueno, en aquest període també inclou el que és el que és Barcelona frontera francesa. Però bàsicament aquestes poques línies concentren gran part de tots els recursos que es destinen a infraestructures. La resta de modes ha arribat un moment que ja són pràcticament testimonials. Eh? El 2012-2013, aquests dos últims anys, ja amb la que està caient de crisi, doncs tens que... És que realment si... Això és un 70%, però si traiem el que és material mòbil, manteniment, és que en realitat amb obra nova, pràcticament tota la inversió en obra nova que s'està fent a Espanya és alta velocitat. Què va tenir del total de recursos destinats a inversions és pràcticament 0%, o sigui, 28 milions d'euros. Rodalies, que 450 milions de persones a l'any estan agafant trens de Rodalies, pràcticament no reben recursos. Un parell de línies d'alta velocitat estan rebent 4.200 milions d'euros. Vale? O sigui, jo crec que no cal ser ni un expert en infraestructures ni un economista per veure que bueno, alguna cosa no quadra, no, amb tot això. O sigui, alguna cosa no funciona. No? O sigui, realment el pes que té l'alta velocitat amb la mobilitat, amb l'ús de recursos públics és descomunal. No? I això em porta, bueno, ara sí que ja entro en el que és l'avaluació de del que és pròpiament dit el tema de l'alta velocitat. Jo crec que l'alta velocitat es mereix una atenció especial perquè, com us dic, és la que està concentrant tots els recursos. Eh? I bueno, per fer la valoració de l'alta velocitat, bueno, doncs en primer lloc els elements que hem de tenir en compte, no? Doncs els costos en relació a la demanda. No? Bueno, insisteixo en aquest punt. Ens hem gastat 40.000 milions d'euros en línies d'alta velocitat per una demanda... Mira, ens hem gastat uns 40.000 milions d'euros i al febrer de l'any passat el ministre de Foment va dir que teníem previst gastar-se 30.000 milions d'euros addicionals. Si des de la Unió Europea es diu que la rentabilitat social d'una línia d'AVE només pot ser positiva si tens una demanda al corredor d'entorn a 6-9 milions de passatgers. Totes les línies d'alta velocitat i llarga distància que hi ha a Espanya, suposant que tot fos alta velocitat, tot Espanya són 23 milions. O sigui, no hi ha absolutament cap línia d'AVE a Espanya, cap, que compleix aquest llindar de 6-9 milions d'euros. Ni la de Madrid-Barcelona, no? Que sempre es parla que la Madrid-Barcelona encara és la més rendible. No, no hi ha ni una. No? O sigui, hi ha un cost altíssim. Repeteixo el número, 40.000 milions d'euros. 40.000 milions d'euros ens hem gastat en trens d'alta velocitat i els que ens gastarem. Amb una demanda que... El cas de la línia Madrid-Barcelona, doncs, tot el que és tot el corredor, no hi ha la línia, sinó el Barcelona-Lleida, el Barcelona-Tarragona, el Lleida-Saragossa, tot el corredor, amb prou feines arriba als 5 milions de passatgers. Vale? És que inclús aquesta línia està per sota dels llindars que marca la Unió Europea com a viables. Vale? Per tant, està clar que els costos són brutals en relació a la demanda real que generes. No? Llavors, a partir d'aquí, bueno, elements a tenir en compte. No? El primer lloc, el d'impacte econòmic. Els elements que abans comentaven d'impacte econòmic. No? Pues en temes d'impacte econòmic, com us deia abans, l'element clau perquè una infraestructura generi activitat econòmica és que dintre de la ruta que fas augmenti el número de passatgers. No? Si tu al Madrid-Barcelona passes, pues al Madrid-Barcelona, pues ara l'AVE mou 2-3 milions de passatgers, no? Si li ha tret a l'avió, li ha tret 2 milions, no? Però si abans en aquella ruta hi havia 4 milions de passatgers i ara n'hi ha 4 milions 100.000, doncs l'efecte és petit, no? Si n'hi haguessin 5 milions, n'hi aniríeu molt més. A l'AVE es calcula que l'augment d'agregat de la mobilitat amb prou feines arriba al 5%. Un 5% d'augment de l'agregat de la mobilitat, que és un percentatge molt modest i irrisori. O sigui, no suposa un augment important de la mobilitat.
El que us comentava, el xoc de demanda o oferta. Com que ja l'ús de la infraestructura és baix, si algun xoc ha tingut ha sigut en termes d'oferta. Ai, perdó, en termes de demanda, no? En el procés de construcció sí que ha donat vidilla al sector constructor, però poca cosa més. De fet, després, en termes de localització d'empreses, vull dir, moltes vegades s'han fet, a l'entorn de les estacions de l'AVE, s'han fet allà operacions urbanístiques pensant-se que amb l'arribada de l'AVE allò seria l'hòstia, i després a l'hora de la veritat arriba l'AVE i allà no. Com que hi ha molt poca gent, allò no genera activitat. Però l'altra qüestió és, a l'entorn de les estacions de l'AVE no hi ha parcs empresarials, hi ha parcs d'habitatges. Per tant, això ja il·lustra que la localització d'empreses, l'efecte que té és modest. Val? Per tant, l'impacte sobre el territori al final és limitat. O sigui, el que sí que tens és, en relació amb altres modes de transport, sí que és veritat que el tren d'alta velocitat amb trajectes fins a 500 km és molt competitiu, no? Sí que és molt competitiu en relació a l'avió, en relació al cotxe, no? I sí que és veritat que li treu tràfic al cotxe, li treu tràfic a l'avió, no? Però més enllà de que distàncies ja per sobre de 500 km ja no té sentit, per tant això de la connexió amb França, l'impacte estratègic que té és relatiu. I com que, com us deia abans, no s'ha dissenyat la línia que la faci compatible amb mercaderies, bueno, això fa que encara fa més modest l'impacte que té sobre el territori, no? Val? Per tant, molts costos amb impacte econòmic limitat. El tema de... Moltes vegades es defensa allò de la inversió en ferrocarril amb alta velocitat en termes de mediambientals, no? El tren és el mitjà de transport més segur que hi ha i en termes mediambientals és el més net, no? Això podria ser una justificació pel tema de l'alta velocitat. El problema és que al final l'alta velocitat el que sobretot fa és desplaçar tràfic del tren convencional a l'alta velocitat. I el tren de convencional és més net que l'alta velocitat. Per tant, és veritat que si desplaces tràfic de l'avió al tren sí que té una millora mediambiental, però si el que fas és desplaçar tràfic de tren convencional a línia d'alta velocitat, aquí no aconsegueixes gaire res, no? D'altra banda, la despesa energètica, la despesa en contaminació que hi ha en el procés de construcció és tan elevat que es veu que necessites 100 anys per compensar des del punt de vista mediambiental la inversió feta. Vale? Tota la reducció d'emissions de CO2 que tens en els anys posteriors en funcionament del servei no és suficient per compensar les grans emissions de CO2 que té lloc en el procés de construcció. Per tant, l'avantatge mediambiental de l'AVE és dubtosa. Des del punt de vista de quins territoris beneficia, això està bastant comprovat que l'AVE beneficia el territori ric. O sigui, sempre és el que us deia abans, no? La connexió entre Girona i Barcelona, doncs és la gent de Girona que va ric. Territori gran, eh? Territori amb més població, més, en aquest cas no seria el més ric, però sempre el desplaçament tendeix a anar de la ciutat més petita cap a la ciutat més gran. Vale? Per tant, el que tendeix és a provocar efectes d'aglomeració, no? Tendeix a afavorir el territori més gran, no? I d'alguna manera fomenta els processos aquests de concentració de l'activitat a les grans ciutats. Però més enllà d'això, l'altre tema és que l'AVE és una infraestructura nodal. L'AVE el que fa és connectar les grans ciutats. I com que el que fa normalment és degradar el tren convencional, al final el que estàs fent és desarticular el territori, no? Totes les ciutats que són punt de parada intermitja van perdent la connexió ferroviària, van perdent la seva connectivitat. I com que moltes vegades l'AVE demana moltes freqüències elevades, tot això acaba perjudicant també el tren convencional, no? Que o deixa de tenir servei o ho fa a freqüències molt baixes. Vale? Per tant, des del punt de vista de territoris, l'alta velocitat bàsicament beneficia a grans ciutats. Des del punt de vista social, l'alta velocitat és cara. L'alta velocitat, al final, un tren d'alta velocitat, un bitllet d'alta velocitat és car. Per tant, no sé, per exemple, quan es fa el Madrid-Barcelona, el principal trasbàs que hi ha és d'usuaris del pont aeri, que ara passen a utilitzar el pont aeri d'Iberia, que costava 400 euros, a utilitzar
a l'AVE, no? I agafen el billet aquest d'AVE que també els costa 300-400 euros, no? Doncs una persona que pot pagar amb certa freqüència, ell o la seva empresa pot pagar un billet de 300-400 euros, bueno, sí, diguem-ne que la seva situació econòmica no és dolenta, no? I sí, des del punt de vista social, beneficia a persones del nivell del poder adquisitiu, no? I això entraria en contrast amb el que passa amb les rodalies, no? Que les rodalies sí que tendeixen a beneficiar més a persones de nivell de renda relativament baixa, no? Qui paga les inversions? Vull dir, des del punt de vista de qui paga les inversions, tenim en compte que al final el preu del bitllet, ni tan sols de la línia Madrid-Barcelona, és capaç de cobrir els costos d'explotació. O sigui, al final la infraestructura la paga directament el contribuent i el que és els costos d'explotació, una part també l'acaba pagant el contribuent. I això ho hauríem de posar en relació amb altres modes com els avions que hi ha, sí que tot ho paga el contribuent, no? Sí que es paga mitjançant taxes pagades als usuaris, no? Un altre, com us deia abans, el cost d'oportunitat, no? Tots aquests quantitats de recursos econòmics que van destinats a alta velocitat no els destines a una altra cosa, no? Això és un element que a l'hora de valorar aquesta quantitat de recursos que hem destinat a això, doncs, en comptes de destinar-ho a o fer-se aquí el tren de Rodalies, no? Doncs igual ara aquest tren de Rodalies passaria molta més freqüència, molta més velocitat, etc. No? I finalment jo crec que aquí l'element important és tenir en compte si hi havia alternatives a l'AVE, no? Per què fer l'AVE, no? Per què hem de ser els campions mundials de l'alta velocitat? O sigui, al final per què t'has de gastar... O sigui, la línia, per exemple, torno al... La línia Madrid-Barcelona ha costat 9.000 milions d'euros. Per què t'has de gastar 9.000 milions d'euros per millorar els temps de viatge entre les dues ciutats amb mitja hora o tres quarts d'hora o una hora, no? Potser hauria sigut millor millorar el tren convencional, el que ja tenies, millorar les prestacions, fer-ho compatible amb mercaderies i acabar amb l'aïllament internacional, l'aïllament ferroviari, fent-ho compatible amb mercaderies i ja està, no? O sigui, no calia ser els campions mundials de l'alta velocitat. Bueno, com veieu, la visió que tinc d'això de l'alta velocitat és sistemàticament negativa, no li veig cap element positiu. Llavors la pregunta que ens hem de fer és per què, no? Per què invertim tant en xarxes d'alta velocitat, inclús en períodes de crisi, en períodes en què realment ja és notori que els recursos públics són escassos, per què seguim amb aquesta obstinació per l'alta velocitat? I aquí torno, jo crec que aquí hi ha dos possibles explicacions per què es continua amb això. I jo crec que primer hi ha un element primer de donar suport al lobby constructor, això jo crec que és un element que té un paper. D'alguna manera, el sector constructor, que genera molta, molta ocupació, molta activitat econòmica a Espanya, està en una situació dramàtica i d'alguna manera la inversió en alta velocitat és una de les poques activitats que una mica compensa la situació amb la que es troben, no? Aquesta podria ser una primera explicació, però jo crec que la més important és l'efecte imitació o la demanda que ve des dels propis territoris, no? Tu un cop decideixes fer una alta velocitat a Galícia, per dir alguna cosa, els d'Astúries diran si a Galícia ho fas, per què no Astúries, no? Si ho fas a Astúries, per què no a Cantàbria, no? Si ho fas a Barcelona, per què no a Tarragona, no? Si ho fas a Tarragona, per què no a Girona, no? O sigui, aquí s'ha generat un efecte de demanda des del propi territori que fa que en aquests moments parar-ho des del punt de vista polític sigui molt complicat, no? Perquè si pares el que ja està fet, hi haurà una sensació de greix comparatiu pels llocs on s'està fent ara, no? Posar Badajoz, a Galícia, Astúries, etc. No? Jo crec que aquesta és una de les grans explicacions del manteniment de la inversió en AVE quan ja és bastant evident que l'impacte que té sobre el territori és molt limitat, no? I això ens porta una mica a la idea que us deia al principi, no? La idea aquesta de que els criteris d'equitat al final acaben guiant la política d'infraestructures, no? I en aquest cas equitat entenint que tots tinguem estació de... tots els territoris siguin iguals i tots els territoris tinguin estacions d'AVE, no? I bueno, jo crec que tot això és
Bueno, és molt preocupant, no? És molt preocupant que tots els recursos que tenim vagin a parar a una cosa que té poc retorn econòmic i social. Bueno, aquí es pot... No. No, no, les altres transparències d'alguna manera replicaven el que ja estava fent. I ara exemplifico també la inversió, lo del tema dels com també exemple de mala pràctica en política d'infraestructures, el tema dels aeroports. El tema dels aeroports, aquí també tenim, bueno, el primer punt és el que us deia abans, no? Que a diferència de la resta de països, aquí tenim una sola empresa que és AENA, Aeropuertos Españoles y Navegación Aérea, que gestiona de forma conjunta 47 aeroports, no? I això el converteix actualment en el principal operador aeroportuari del món, i de fet el converteix en l'operador aeroportuari que més diners perd del món, no? Tenim aquest dubtós honor de ser el número 1 en pèrdues. Bueno, del tema aquest dels aeroports podríem parlar de moltes coses, no? Jo em centraré en lo de les inversions, no? Però al final aquí hi ha una qüestió al final de... L'operació aquesta en termes de monopoli fa que hi hagi molts subsidis creuats i fa que d'alguna manera hi hagi moltes distorsions, no? A l'hora de generar incentius a ser eficient en costos, a generar ingressos, etc. No? Hi ha tota una problemàtica associada a això del monopoli, no? Però bueno, si veiem una mica la situació d'inversions i financera, bueno, tenim que l'evolució d'AENA amb el mateix període que us comentava abans, no? El 2000 al 2010, doncs ha hagut un procés sobreinversor molt gran, no? Els últims 10 anys ha hagut un augment de la inversió brutal que bàsicament s'ha destinat a fer les noves ampliacions a Madrid, Barajas, a Barcelona i a Màlaga. I bueno, la tendència és que hem passat de tenir una empresa que tenia beneficis de 200-300 milions d'euros l'any a tenir pèrdues de 300-400 milions d'euros l'any, no? Això hem de tenir en compte que en el cas dels aeroports, així com les aerolínies és un negoci molt complicat i que moltes desapareixen i tenen molts problemes, el sector aeroportuari en general és un sector bastant rendible, eh? O sigui, és molt fàcil, en nivells de tràfic bastant baixos, és molt fàcil que tinguis beneficis, eh? Vull dir que en principi no és habitual que un aeroport es trobi amb pèrdues, no? Sí que és veritat que en processos en èpoques d'ampliació de capacitat sí que és normal que hi hagi un període així de transició amb més mancances, no? amb més dificultats financeres. Eh? Però bueno, sí que hi ha una evolució clara a la baixa. I bueno, amb el cas aquest concret de les inversions, el subsidi creuat, bàsicament, o sigui, una justificació del manteniment del monopoli habitualment ha sigut el que us comentava abans de la idea de la redistribució, de l'equitat, no? Tinguem una gestió amb xarxa i que hi hagi subsidis creuats, no? Que realment els subsidis creuats vagin dels aeroports que estan ubicats a regions riques i més poblades cap als aeroports que estan ubicats a regions més pobres, més despoblades, no? És l'argument d'aquest de la solidaritat del subsidi creuat. Això per una banda. Amb un sistema de gestió individualitzada, un sistema el que passa a la majoria de llocs, normalment les inversions depenen de la teva capacitat de generar ingressos. I la teva capacitat de generar ingressos depèn del tràfic. Per tant, en condicions normals, amb els altres països, trobes que hi ha una relació molt clara entre el tràfic que generes i les inversions que reps. Vale? A Espanya, com que hi ha aquest model de subsidis creuats, això no és així, no? I remeto una mica el que deia abans i que insisteixo que és el meu principal missatge, no? Aquesta descompensació tan gran que hi ha entre les inversions i la demanda que generes, no? I aquí diem, bueno, la justificació normalment del monopoli es diu, bueno, hi ha una descompensació entre el que són els ingressos i el que són les inversions, no? Per la idea aquesta de la solidaritat, no? Que els rics financien els pobres. A Espanya això
aquest gràfic, en verd teniu el percentatge del tràfic que representa cada regió sobre el total d'Espanya, i en groc teniu el percentatge que representa la inversió sobre el total d'Espanya. I es veu que les barres, sobretot les del principi, ja es veu que està descompensat, no? Que hi ha una desproporció d'inversions i una desproporció de tràfic, no? El subsidi creuat bàsicament ha anat, segons aquestes dades, el subsidi creuat ha anat dels aeroports turístics a Madrid, bàsicament, no? O sigui, en primer lloc, desproporció d'inversions i demanda, i en segon lloc, el subsidi creuat no ha respost una idea de solidaritat, ha respost una idea de... Una idea que d'alguna manera els turistes internacionals que hi ha a Balears i Canàries financin el Gran Barajas, no? O sigui, al fons jo crec que el subsidi creuat ha funcionat així, no? Si podeu veure que els últims anys hem passat de... O sigui, Madrid això estem parlant d'un període llarg, eh? Estem parlant d'un període de 18 anys, eh? Madrid ha concentrat el 22% del tràfic i en canvi ha concentrat pràcticament el 60% de les inversions. El triple d'inversions del que particularia en funció dels ingressos que genera. En canvi, Canària, els llocs on hi ha aeroports turístics, a Canàries, Balears, Andalusia, que hi ha l'aeroport de Màlaga, i València, que hi ha l'aeroport d'Alacant, doncs no, generen el doble de tràfic que la inversió que reben, no? Per tant, el subsidi, a la resta, per exemple, a Catalunya es queda en una posició més o menys igual, i als altres territoris les magnituds ja són molt, molt minces, molt modestes, no? Per tant, en realitat, el subsidi creuat d'aquest gràfic il·lustra que es mou en aquesta direcció, no? Per tant, no... Insisteixo, desproporció entre ingressos i entre tràfic i inversions, i la solidaritat creuada no explica aquesta desproporció. D'altra banda, com que al final la inversió no es relaciona amb la capacitat de generar recursos, i com que hi ha molt pocs incentius a ser eficient en costos, a ser eficients en ingressos, i també hi ha una qüestió de regulació de preus que no hi entro perquè no tinc temps, però tot plegat fa que el sistema en aquests moments tingui unes pèrdues absolutament increïbles, no? O sigui, la deuda acumulada d'AENA és de 14.000 milions d'euros. Les pèrdues en les explotacions estan entre els 300 i 400 milions d'euros, i tenim que bàsicament les pèrdues les concentren els tres dels grans aeroports. Els dos més grans estan en unes pèrdues, Madrid-Barajas està en unes pèrdues de 136 milions d'euros, i entre Madrid i Barcelona acumulen el 60% del deute, no? O sigui que d'aquestes grans ampliacions que s'han fet a Madrid i Barcelona, probablement molt per sobre del que seria necessari, han creat un problema financer important, no? I encara més important, no? Si amb aquest model on les inversions es prenen per decisió política, no per la teva capacitat de generar recursos, on no hi ha un esquema de competència, fa que en realitat tinguem que aeroports que pel nivell de tràfic que tenen haurien de ser rendibles no ho siguin. O sigui, els índexs de rendibilitat a Europa estan amb 500.000 o un milió de passatgers, aquí a Espanya necessites més de 4 milions de passatgers per ser rendible, no? És una situació realment d'ineficiència i d'unes pèrdues financeres que tot això al final, aquest endeutament tan gran acabarà repercutint, d'alguna manera acabarà repercutint o amb l'usuari o amb el contribuent, eh? Sí, estic al final, eh? Sí, estic al final. Sí, és l'última cosa. Bueno, i relacionat amb això dels aeroports, un altre element que relaciona amb el que us comentava abans de la idea aquesta de l'equitat, no? La idea de l'equitat entesa com que un aeroport és com una escola o un hospital, i d'alguna manera ha d'haver-hi una a cada capital de província, no? Tot això ha creat un escenari en el que tenim entre 10 i 15 aeroports que en aquests moments són aeroports que no tenen avions, que són aeroports buits. I això tenim que, bueno, aquí us poso un exemple d'alguns, no? Però estem parlant d'aeroports que en general pràcticament tots tenen al costat un o dos o tres aeroports a prop, o sigui que realment no era necessari que tens aeroports a menys de 150 quilòmetres, i la problemàtica que han generat aquestes infraestructures, doncs, bueno, t'has gastat, clar, comparat amb l'AVE això no és res, eh? Però
T'has gastat 150 milions amb la infraestructura, després tens unes pèrdues d'explotació anuals que van des dels 7 als 16 milions d'euros, però sobretot, un altre tema que és important, com que has creat unes infraestructures que realment no hi ha cap aerolínia que resulti rendible, que us veig molt interessats, si voleu comentem les dades, que us veig molt, molt interessats en, bueno, dieu, si hi ha alguna cosa que... Bueno, aquest no té avions ni se'ls espera, ni se'ls espera. No se'ls espera. L'altre dia va aterrar una avioneta, però no. No, perquè al final són... El cas aquest concret de Castelló, és que al final el de Castelló és un projecte que neix associat a un projecte turístic, urbanístic a la zona, o sigui, com ampliar el de Marina d'Or, i al final amb la crisi no tira endavant, i llavors realment ara a Castelló no hi ha cap ruta aèria que puguis imaginar que pugui ser rendible, no? A més, quan ja tens gent a la província de Castelló, a la pròpia província que està més a prop de l'aeroport de València que del de Castelló, no? I després tens al costat del de Reus, no? És que no hi haurà... Ni hi haurà avions ni se'ls espera, no? Bueno, o sigui, el d'això aquest, el monument aquell que hem fet allà, és com la... D'alguna manera, podria haver posat com a inici de la sessió d'accessos, doncs podria posar el monument aquell que li han fet al Carlos Fabra i a l'aeroport, no? Com a exemple, diguem-ne, dels accessos, seria una bona portada de llibre, no? Però bueno, això al final són, el cas concret de Castelló, s'han gastat 150 o 200 milions d'euros, no? Per una cosa que no... I ara s'estan gastant entre 3-6 milions d'euros amb despeses, amb publicitat i gastos d'aquests que no... Total perquè no hi hagi un sol avió, no? Però bueno, hi ha aquest problema, no? De que tens una infraestructura que no utilitzes, que estan buides, que tenen unes despeses d'explotació grans, el cost de l'infraestructura ha sigut elevat, però a més, en molts casos el que has fet és, per maquillar l'error que has comès, el polític el que ha fet és subsidiar empreses privades, aerolínies, perquè ofereixin vols. I això aquí us poso una... Ja del 2007 al 2011, les comunitats autònomes han gastat 250 milions d'euros subsidiant a aerolínies privades perquè els hi fessin vols des del seu aeroport. En alguns casos, les xifres són espectaculars, sobretot les xifres, diguem-ne, en termes per passatger. T'has gastat 5, 10, 20 milions d'euros i quan en realitat han hagut molt pocs passatgers, no? I això explica que, per exemple, un lloc com a Burgos, la comunitat autònoma de Burgos ha donat 226 euros a cada persona que ha agafat un avió des de Burgos. 226 euros, amb això que es financia és un viatge. O sigui, la pròpia comunitat autònoma li ha donat a cada viatger 226 euros perquè agafés un avió des de Burgos, no? O sigui, hem entrat en una dinàmica de competència pel subsidi entre les diferents administracions, entre les diferents comunitats autònomes, diputacions, etcètera, que, bueno, és absolutament irracional, no? Hi ha altres llocs, no sé, Albacete té 98 euros per passatger, que també és una animalada, Salamanca 82, etcètera, no? I aquest és l'altre problema, no? Que a vegades, un cop has fet la infraestructura, per maquillar el fet que allò no té sentit, doncs li acabes pagant un subsidi a una empresa privada i continues amb... acumules o facis encara més gran el problema financer, no? Amb això concloc, perquè sembla que ja em passo de temps, i si voleu comentar alguna cosa que no s'hagi dit o alguna puntualització, el que sigui, doncs em dieu. Bé, em sembla que tenim uns 15 minuts, 10 minuts per fer preguntes. Jo, per tal d'afavorir que l'auditori participi, ja te les faré després. Això sí. I per tant, si hi ha algú que vulgui preguntar-li alguna cosa al doctor Fageda... Sí. Moltes gràcies. No, jo volia comentar un dia de sala per tot el que has explicat, que el volum d'inversió que s'ha fet d'infraestructures és bastant correcte, no? La distribució d'aquesta inversió és un desastre, no? Però m'agradaria saber si hi ha dades també o estudis sobre l'eficiència de com s'han gastat aquests diners, si s'han gastat bé o no s'han gastat bé, si el cost per quilòmetre d'AVE aquí a Espanya respecte a altres països europeus
Suposo que és molt difícil, no? Perquè depèn molt de només fer un quilòmetre de ferrocarril als Alps que fer-lo a la plana, no? Però si hi ha estudis o a nivell europeu es controla d'alguna manera si els diners s'estan gastant bé. I després com es porta també tot el tema de les dels contractes, les concessions, si a part de que està invertint malament a nivell de distribució, si aquests diners s'estan gastant de forma eficient o no. Si després un seguiment, vols dir, si... Sí. I si els costos són raonables o estan molt, molt engreixats. No, bueno, el problema en tot això és que no hi ha... Sí, amb el que em dius en concret de l'AVE, sí, és cert que depèn molt del territori, de les condicions orogràfiques del terreny. Per exemple, aquí a Espanya, el Lleida Barcelona va tenir un cost estratosfèric, no? Perquè el poc que s'enfonsava la línia sí que va tenir un cost particularment alt, no? Tot i això, a Espanya, en relació a altres països, es considera que el cost per quilòmetre de la construcció no és particularment alt, eh? No és particularment alt. El que passa és que al final sí que hi ha alguns estudis que han fet una anàlisi, potser no una anàlisi molt formal o molt quantitatiu, però sí que hi ha estudis que mostren que, per exemple, els trens d'alta velocitat a països com Japó o França sí que podria tenir més sentit, no? Perquè són països amb una densitat de població molt elevada. Igual tens, no sé, per exemple, el París-Lió i sol té més tràfic que tot tota la xarxa de ferrocarril de llarga distància d'Espanya, no? O el Tòquio-Osaka són línies que tenen tràfic que són dues o tres vegades, o sigui, només una sola línia, més que totes les línies de llarga distància d'Espanya, no? Per tant, probablement més que el problema de que Espanya no està en el cost de construcció, que excepte en alguns casos concrets sí que és cert que, com el cas de la Lleida-Barcelona, sí que va ser alt, però que en general els costos de construcció no són particularment alts, sí que hi ha el problema de que hi ha molt poca demanda, no? Al final és una qüestió de densitat de població. Espanya és un país amb una densitat de població molt baixa, per tant, unes línies d'aquestes característiques no tenen massa sentit, no? El que en dius en termes d'evolució econòmica dels projectes, perquè al final dels estudis això de l'AVE el que sé que hi ha és anàlisi cost-benefici de projectes individuals. Anàlisis més formals sí que hi ha això, no? Anàlisis cost-benefici més formals que et diuen això realment té sentit fer-ho o no, o ha tingut sentit o no. A partir d'aquí tot l'altre hi ha la problemàtica aquesta de l'avaluació econòmica dels projectes i el seguiment que després es fa dels projectes, de les concessions, etcètera, etcètera. Vull dir, al final la sensació que tens, per exemple, amb els projectes que dona la Unió Europea, tens molt la sensació que hi ha un entramat administratiu, perquè sí que ja es fa una anàlisi cost-benefici, que té que passar per l'autorització de la Unió Europea i després del govern que ho fa, etcètera, etcètera. Sí que hi ha tota una... tots uns tràmits administratius que tens que fer, però et dona molt la sensació que és més aviat una tramitació administrativa que no una avaluació econòmica real, no? I després, jo crec que el tema que comentes és molt rellevant del seguiment després dels projectes, de si realment, un cop s'han dut a terme, si realment allò, quin rendiment està generant, o si realment l'ús que s'ha fet dels recursos és més eficient o no. I en realitat hi ha molt poc seguiment, eh? O sigui, un cop s'ha fet la dotació pressupostària, un cop s'ha decidit que allò entra en marxa, després no hi ha ni uns esquemes ni uns instruments de seguiment dels projectes i sobretot no hi ha organismes. Hauria d'haver-hi organismes independents de planificació, organismes independents d'avaluació i organismes independents de seguiment, no? Són tres organismes independents que d'alguna manera fessin el disseny i la supervisió una mica al marge del que és la presa de decisions política, no? Tot al final queda com un entramat administratiu i no hi ha una evolució econòmica real. I això és una mica el preocupant. No et veig, no et veia. Què opina acerca de les carreteres catalanes que han sido ya amortizadas 30 y pico veces y siguen llevando los beneficios a empresas privadas que no tienen nada que ver con el Estado? Y otra, ¿cómo encuentra usted como alternativa el tren magnético a la AVE? Bueno, a ver, lo del tren magnético al final es la... Yo creo que es el mismo problema, ¿no? A veces ella creo que hay aquí una dicotomía entre economistas e ingenieros, ¿eh? Al final los ingenieros siempre quieren ir más allá
y los economistas siempre decimos que no hagamos nada porque es demasiado caro, ¿no? Yo del tren magnético creo que probablemente va a tener los mismos problemas que los trenes de alta velocidad, ¿no? O sea, que realmente el coste es altísimo en relación con la cantidad de gente que lo va a utilizar, ¿no? Solo puede tener sentido realmente en conexiones de una ciudad, ¿no? De las ciudades estas que hay en China, que igual conectas una ciudad que hay 20 millones con otra que hay 10 millones, ¿no? Y claro, si los niveles de tráfico son altísimos, puede tener sentido, ¿no? Pero generalizar este tipo de tecnologías a todo tipo de trayectos no le veo mucho sentido económico, no lo veo como una alternativa. Lo de las carreteras al final, en las renegociaciones de contratos, sí, aquí está claro que hay un cuando una autopista es amortizada y hay una renegociación que implica una ampliación de la concesión, está claro que hay un perjudicado, que es el usuario, y un beneficiado, que es la empresa privada, ¿no? Pero parece ser que también la administración pública se ve beneficiada, ¿no? Porque al final hay toda una serie de inversiones que debería hacer que las pase, digamos, al inversor privado, ¿no? Y estas inversiones pueden tener que ver con la mejora, el mantenimiento de la carretera que ya tienes, o ampliarla, o hacer la inversión en otro lugar, ¿no? Pero al final, como la administración pública se ahorra unos recursos de inversión, pues ya le conviene, ¿no? A la empresa privada mantiene el negocio, ya le conviene, ¿no? Y aquí el único que sale perjudicado es el usuario, ¿no? Por tanto, al final, mi opinión es que al final yo lo que acabo haciendo es defender al usuario. Desde el punto de vista del usuario, realmente son renegociaciones negativas. Desde el punto de vista del contribuyente no está tan claro. Pero el diagnóstico de todo esto que podemos hacer es, si, claro, si beneficia a la empresa privada y beneficia a la administración pública, las dos partes que hacen el contrato, y el usuario poco dice, nos hace esperar que sigan habiéndolos, que sigan habiéndolos, que esto no va a cambiar, desafortunadamente. Sí, dues preguntes. La primera és, per què hi ha tanta diferència en el subsidi dels bitllets entre les diferents comunitats autònomes? Per exemple, et poso el cas d'un bitllet senzill aquí a Madrid costa 1,50 € i aquí a Barcelona són 2 €. I l'altra és que quin creus que és el millor model, econòmicament parlant, implantat per el president Zapatero, que es basava en l'augment de la despesa pública, o el que està implantant el govern actual? Ah, perdona, la segona pregunta. Quin és el millor model, econòmicament parlant, si és implantat per Zapatero, que es basava en l'augment de la despesa pública i, en conseqüència, l'augment d'infraestructures, o el que està implantant el govern actual? Bueno, és que jo tampoc no veig tanta diferència, no? Entre amb el que és amb la política d'infraestructures, jo no veig masses diferències entre el que era el model del Zapatero i el model d'ara. Jo no veig una gran diferència, no? O sigui, al final els dos li donen importància a el que és el xoc de demanda. O sigui, és veritat que el Zapatero va fer el plan E, que encaixa perfectament amb la idea aquesta keynesiana, però els altres en política d'infraestructura obeeixen una mica a la mateixa lògica, eh? O sigui, en principi no jo no hi veig massa diferències, no? I l'esquema aquest de connectar totes les capitals de província de forma ràpida amb la capital política, jo crec que, de fet, un dels problemes que hi ha amb la política d'infraestructures és que els dos partits que realment poden tenir paper a l'administració central tenen una visió molt similar, eh? No, jo no hi veig diferències, no? I això és el que ens fa preveure que, clar, si els que tenen el 70-80% dels diputats al Congrés pensen igual, canviaran poques coses els propers anys. En relació a el subsidi del bitllet, bueno, això hi ha unes amb el bitllet et refereixes amb el bitllet de Rodalies, bueno, el bitllet de Rodalies, això hi ha uns contractes programes entre Renfe i l'administració central, i bàsicament hi ha una obligació del servei públic que ha de cobrir una part del cost del bitllet. En aquest sentit, és possible que la rendibilitat que tinguis a les línies a les Rodalies de Madrid sigui una mica més alta que a Barcelona, perquè a Madrid hi ha molt més tràfic que a Barcelona. O sigui, Madrid triplica el volum de tràfic que té Barcelona, perquè és una
És una estructura urbana molt més monocèntrica, no? És molt més els municipis de la perifèria que es desplacen a la capital, i això fa que hi hagi més tràfic, no? I és probable que el percentatge que els bitllets representen en relació al cost total sigui una mica més alt que el que finança el bitllet aquí a Barcelona, no? Això podria explicar la diferència de... Perquè parlo de més, és un contracte entre Renfe i l'Administració General de l'Estat, i en principi les comunitats autònomes no tenen massa marge per influir, eh? A no ser que dintre de les polítiques del sistema tarifari integrat, que hi hagi algun subsidi creuat entre modes... Però bueno, jo crec que la Rodalies a Madrid genera més tràfic, és el triple de tràfic el que hi ha aquí, eh? Això és cert, eh? Perquè això amb lo del Zapatero, per què creus que és un model econòmic diferent? Per què creus que hi ha una... Bueno, no sé, ara, abans es propulsava més un augment de la despesa, no? com el que es feia a Estats Units. I ara, pues, a part del que tu has comentat, de que tot s'està fent amb ferrocarrils, no es veu que hi hagi més moviment. Perquè hi ha menys recursos. O sigui, jo no veig que hi hagi, des del punt de vista estratègic, hi hagi una diferència entre els dos partits en aquest sentit, sinó que simplement amb l'època del Zapatero encara no teníem el dèficit públic tan desbocat, ni no teníem un deute públic ja tan bèstia. O sigui, jo crec que és una qüestió, diguem-ne, de que simplement que no hi ha recursos per fer un planer, no? Sinó la visió aquesta de curt termini i d'impulsar la demanda a curt termini, jo crec que segueix vigent. L'única diferència és que no hi ha diners.